Avui t'explico tot el que et regalaré. Neu, tota la que vulguis. Silenci de llibertat. Milers de flocs esperant impregnar els teus records. Flocs domesticats. Flocs entremaliats. Adrenalina. El meu entorn alpí, salvatge, pur, mai fastiguejat per la rutina. El meu esperit lliure, autèntic. Et regalaré un tros de Pirineu, la seva màgia, el seu encanteri que t'embruixarà de passió per la muntanya. Accepta el meu regal. Obre-la amb cura i estic convençuda que et sorprendrà.